Defensem el valencià, la llengua del tio Canya. La llengua és una colla que no es conserva a museus. De besnells del tio Canya no us podreu parar els peus. Heu de caure en breu, no li posen preu. Un per un vull veure com caigueu des d'on esteu. Blaveros mamarratxos, fatxes en despatxos. Volen fer carpaccio, el València fer-lo catxos. Estem així amb Josep Egrecci, regidor de Mobilitat Sostenible de l'Ajuntament de València. Bueno, després, menys d'una setmana després de les eleccions, us quedeu al consistori. Com valoreu els resultats i tu, a títol personal, després de totes les campanyes que has tingut, tant a favor com en contra? La veritat que molt positivament. De fet, el diumenge per la nit vàrem expressar un goig i una felicitat que no sol perquè Compromís havia guanyat, perquè jo crec que havia guanyat una part important de la població que havia cregut en aquest projecte i que de PSOE havia revalidat i a més amb més vots i incrementant regidors. I aleshores era un poc un premi, un reconeixement de la tasca que havia estat complicada, molt dura, que havíem fet durant 4 anys. I a nivell personal també, per suposat, perquè un dels temes més polèmics, més durs de la legislatura justament havia estat el tema de la mobilitat. Jo penso que també s'havia forçat molt, però al final hem vist que no eren tant les polèmiques ni ens havia afectat en vot. I conta'ns un poc la teva història, perquè hi ha molta gent que diu Egrecci és italià, parla un poc sobre Egrecci, però realment com va vindre Egrecci i com va ser el teu procés com a napoletà d'integració d'alguna manera dins la ciutat de València, sobretot també amb la llengua, una llengua molt propera també a l'italià i una cultura també propera. Jo vaig conèixer una xicona valenciana en el 99 en Bolònia, on estava vivint. Vaig vindre així l'estiu del 99, vaig conèixer la ciutat, vaig conèixer Espanya, em va encantar. Itàlia ja tenia certa crisi, veníem també en la dècada de Berlusconi, veníem de moltíssims problemes. Em va encantar València, estava enamorat de la xicona que vaig conèixer i aleshores vaig decidir que l'any 2000, el 15 de juliol, mudar-me així. A partir d'ahir me vaig integrar perquè tenia una persona, tenia la seva família, les seues amistats i també un àmbit, diguem, sociològic, cultural, polític, que en aquest cas era dels Verds del País Valencià i de fet vaig començar a militar, em vaig afiliar l'any 2003 i l'any 2004 vaig treballar en Carles Arnal, que va ser el primer regidor, el primer diputat verd de la història de les Corts Valencianes. A partir d'ahir jo tinc, i molts italians ho tenim, la política en la sang i aleshores eren anys també de grans moviments, recordem el no a la guerra, de lo que s'estava fraguant d'ací a Espanya i totes les contestacions contra Aznar i aleshores vaig fer una escola de militància i a partir d'ahir vaig participar en moltíssims moviments així que hi havia a la ciutat de València. I tu, des que vas arribar a la política al País Valencià i et vas presentar en aquella llista, tu després d'haver estat també a l'oposició, quin era el vostre model de València front al model que existia abans, el famós model de Rita Barberà? Quines eren les principals qüestions que volíeu implantar i amb quins obstacles us heu trobat a l'hora de poder aplicar-les i de poder anar endavant amb totes aquestes polítiques? Tot el projecte que començarem a posar en marxa en 2015, quan guanyarem les eleccions, també se deu al fet que estiguérem 4 anys a l'oposició. Una oposició fonamentalment liderada per Joan Ribó. Érem un grup xicotet, però les idees clares i no ens devíem a ningú. Sol ens devíem a la gent de València. I aleshores, en aquests 4 anys, del 2015 al 2011, vull dir, del 2011 al 2015, jo vaig ser assessor de Joan Ribó i en un grup de 3 regidors de 33 nosaltres marcàrem el pas d'aquesta oposició. I tot ve d'ahir, la construcció d'un projecte de transformació, de denúncia de la corrupció i també de propostes transformadores per la ciutat. I aleshores sabíem que el primer era que s'havia d'obrir l'Ajuntament a la gent. De fet, aquella moguda simbòlica que l'alcalde, quan va ser triat en aquest ple extraordinari de maig 2015, de juny, vull dir, perquè el 24 de maig van ser les eleccions, però el 14 de juny tinguérem el ple d'investidura, obrirem les portes i hi havia moltíssima gent,
júbilo que hi havia i la felicitat, i obrirem la porta, que pareixia que això no se podia obrir mai, que estava tancada, no? I després ja obrirem l'Ajuntament, i era una mena simbòlica però molt potent d'obrir la casa de tots i totes, obrir-la finalment per a que la sentires seua, no? A partir d'ahir nosaltres sabíem que havíem de transformar les dinàmiques de l'Ajuntament i també havíem de canviar la manera en què se governava, en tots els aspectes, des de la concepció de la ciutat com un espai més obert, més democràtic, a, per exemple, retornar als valors que tenia aquesta ciutat. El tema de recuperar aquesta connexió en l'horta, de posar-la en valor, i per això fórem, en l'estat 2017, capital mundial de l'alimentació, apostar per el talent i la creativitat, la innovació, fer un altre tipus d'urbanisme. Anar a les inversions més en els barris on havien estat abandonats i oblidats que se concentraven sempre en les inversions i sempre el cuidat del centre de la ciutat, també estava en el benestar, que també ho hem fet, hem actuat, però havíem de també retornar-li a la gent que estava en els barris els mateixos drets que tenien la resta de la ciutat. I això, a més, després s'ha reflexat. Per exemple, en 4 anys hem fet 80 jardins i parcs en tota la ciutat. I després polítiques ambientals, reducció de la contaminació lumínica, per exemple. S'han estalviat 14 milions d'euros en factura elèctrica. Vull dir, s'ha concentrat molt en el tema de la mobilitat, que també, perquè potser és molt visible, o alguns pensaven que es desgastaria, però en el fons s'han fet moltíssimes coses molt transversals, recuperació de mercats, portar la cultura als barris, fer una cultura d'una altra manera que fora... Tu notes personalment que alguns regidors que heu estat molt, no tant com Joan Ribó, però sí heu tingut molt de protagonisme en l'agenda mediàtico-política de la ciutat de València aquests anys, us heu desgastat o tu et sents amb energies? Bueno, ha hagut moments durs, com sempre, perquè no és gust de tot que te facin aquestes crítiques, sobretot quan penses que no són del tot correctes o que s'ha fet un marc cognitiu que no és adequat a lo que és, o almenys un que pensa que no és adequat, no? Però després, en el balanç de 4 anys, al final, jo tinc una tendència a veure sempre les coses molt en positiu, el que veig sempre és la part positiva de tot això, que després de 4 anys la gent ha confiat, s'ha donat un vot, i sobretot per el resultat que hem vist en les zones on hem actuat amb més valentia per canviar el model de mobilitat, recuperació d'espai públic o fer aquesta xarxa de carrils bici, hem incrementat vots. I aleshores el balanç al final no pot ser més que positiu. Hem estat molt exposats, però no perquè ho hem buscat, perquè jo pense que a més la idea era un poc de quines són els flancs dèbils de Compromís i on s'ha d'atacar, alguns pensaven això. I si els ataquem aquests flancs dèbils, igual podem aconseguir guanyar les eleccions. Jo crec que al final han aconseguit l'efecte contrari, l'efecte Streisand, que és que se parlara molt d'això, i aleshores te donava també la possibilitat d'anar explicant. I front a altres ciutats del canvi, com hem vist des de l'any 2015, que al final han acabat tenint nous governs diferents a aquests governs de canvi amb què en 2015 van donar la sorpresa, ciutats com pot ser Madrid, Barcelona, on tenim encara en dubte. Penses que el que ha diferenciat la política de Compromís i del govern de la nau en general ha sigut que hi ha hagut més valentia, i aquesta valentia de la que sempre ha parlat Compromís, verbalitzada per Mònica Oltra? Creus que això ha sigut el diferencial més gran que ha existit entre vosaltres i la resta de governs i que ha fet que vosaltres no sols us quedeu, sinó que augmenteu també el nombre de... Sí, jo crec que una part important de la clau de l'èxit de Compromís ha estat això. Tindre un projecte, que a més ho portàvem en el programa electoral, i portar-lo endavant. En moltes àrees que podien ser conflictives, però que quan anàvem a fer projectes, i això sí que és important, perquè en les polèmiques que s'han estat generant, de les pressions, de molts llocs, sempre se deia que com si això era una cosa improvisada, que això era una cosa que ens havia avui llegint una crítica que tinc així, sí, que ve des de Ciudadanos, sí, i que va ser publicada al diari... al diari El Mundo, sí, que és de Narciso Estellés, i diu coses com que presentàveu aquesta guia de mobilitat, y diu que es muy difícil entender que con apoyo de su principal valedor Joan Ribó se dediquen a contarnos el modelo de movilidad impuesto en la ciudad de Valencia, pero se entiende aún peor que Giuseppe Greci está actuando todo este tiempo sin un plan detrás.
hay modelo pero no hay plan claro de actuaciones para la mobilitat en València, diuen. Aleshores, jo volia preguntar-te si... Bueno, és un relat ficció de la realitat, perquè al final, justament ahir, estem dient que tenim un model i tenim un projecte. En aquesta guia parlem, començant del vianant. El centre de tot ha d'estar la persona, les persones que se mouen, perquè al final nosaltres ja diguem, la regidoria de mobilitat se diu això i no s'ha de dir de trànsit, de transports, però estem parlant de mobilitat sostenible i nosaltres volem moure persones, no màquines, perquè al final les persones són les protagonistes. A partir d'ahir se deriva tot. Fins i tot en 4 anys el repart modal per exemple, dels vianants s'ha incrementat d'un 48 al 52% segons el nou pla de mobilitat bàsic metropolità que ha fet una enquesta de mobilitat. Vull dir, han donat resultat. I a partir d'ahir tenim un projecte en el qual volíem democratitzar l'espai públic i volíem donar les alternatives de qualitat. I poquet a poquet, en les alternatives de qualitat que passen per un transport públic intermodal de qualitat, les inversions que hem fet han incrementat un 29%, per exemple, en la MT. Això ha portat a 76 nous autobusos. Per exemple, en el PP de l'any 2011 al 2015 va cobrar 2. 400 noves contratacions, la majoria conductors i conductores. El PP havia fet 96. I després s'ha reflexat en l'increment de viatgers, més d'un 10%, estem parlant de 10 milions de viatgers en l'any. Vull dir, ahí està tot explicat el que volíem fer. I a més ja hi havia un pla, que havia tingut una participació molt important, que és el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible de l'any 2013, que va justament el BP, i era una guia perquè han fet un equip solvent de totes les accions que s'havien de fer. Si s'ho hagueren llegit, igual no havien errat tant en el diagnòstic i en l'oposició que s'ha fet, perquè era dibuixar un panorama apocalíptic quan en realitat s'estava tenint un canvi, una transformació que s'està fent a tota Europa. I nosaltres ho hem seguit, aleshores guia és un poc un reflex de nosaltres el que volíem fer, una guia pedagògica. Clar, i volia preguntar-te jo també com va influir, fins a quin punt va influir que tu també estigueres vivint a Nova York i passares allí una temporada, fins a quin punt això et va canviar la mentalitat en certs aspectes i si et va donar alguna idea del que després faries. Sí, bueno, jo vaig viure en els anys 90 i ahir ja s'estaven plantejant una sèrie de coses. Tu veies com estaven impulsant algunes transformacions que després s'han anat consolidant a partir del 2005-2006. Fins i tot per un alcalde de dretes, conservador, com en Bloomberg, que el gran magnate de les televisions de Dow Jones, no? dels mercats financers, que va ser alcalde, i va nomenar a un responsable de mobilitat que es diu Janet Sadiqa, que va impulsar tot un canvi. Temes de, per exemple, el més emblemàtic, la recuperació de Times Square, que abans era un encreuament motoritzat brutal, i era un dels llocs més visitats de la ciutat on més passava la gent. El que vam fer és fer una cosa d'urbanisme tàctic, posar blocs de formigó, deixar cadires allí per a veure què passava. I era una mena d'acció, d'assaig, error, que en el món anglosajó se fa molt, se parla de tactical urbanism, no? I el dia següent ja se va plenar la plaça. I això ha estat durant 10 anys. I ara després han fet totes les accions de reurbanització integral i és la mena d'acció que nosaltres hem fet, per exemple, per l'entorn de la Llotja. Ens gastàrem 7.000 euros i hem obtingut un resultat extraordinari, perquè passaven 6.000 cotxes davant de la Llotja, patrimoni de la humanitat, l'únic patrimoni de la humanitat que té València, i ahir recuperem un espai que ara és un espai d'estancial, de disfrut, de visita. La Llotja en 3-4 anys s'ha incrementat un 40% de les visites, per exemple. I ara ja tenim el projecte en marxa de reurbanització integral. I a més tenim exemples de moltíssimes altres ciutats, que vaig viure en Nova York, però també vaig viure en Bolònia. Bolònia també tenia tot el centre tancat als vehicles, tenia ja càmeres de control, havia apostat molt per la bici. I de fet vaig tornar fa 2 anys, viatge així turístic, i vaig poder veure com estava evolucionant la ciutat. I fins i tot, tots els diumenges tancaven el centre. Al igual que nosaltres hem fet l'últim novembre del 2015, quan començàrem a tancar la plaça de l'Ajuntament. I això mostrava que la gent ho plegava, volia aquest espai, ho feia seu, i no era necessari deixar-ho obert per a que fos un trànsit oportunista pel centre. I si és veritat que des de la dreta, sobretot, us han titjat de radicals, han arribat a dir moltíssimes coses de molt diversos tipus,
també des de l'esquerra, des de Podem fins a cert punt, s'han mostrat crítics amb algunes polítiques que ha fet el consistori, sobretot en tot el tema, tota la qüestió de la FAL, etc., el PAI de Benimaclet. Aleshores jo volia saber, després d'haver intentat i haver aconseguit que la gent utilitzi la bicicleta, després d'haver aconseguit que s'hagi peatonitzat carrers, que s'hagin utilitzat, o sigui, que s'hagin potenciat els mercats, que s'hagin potenciat els espais públics, quines són els principals objectius i les principals mancances que s'han de complir i que s'han de revertir d'alguna manera que ha tingut el consistori que voleu canviar en aquests 4 anys? Sí, per lo que té a veure la dreta, pues a mi dir que som radicals no me molesta. Radicals vol dir anar a les arrels de les coses. No fer maquillatges ni fer xicotet canvis per a que tot seguisca igual a la manera del Gatto Pardo, que deia Tommaso de Lampedusa, no? Canviar tot per no canviar res. De fet, nosaltres volem anar a l'arrels dels problemes. El problema que tenim en la mobilitat és que tenim un accés de vehicles motoritzats, també d'accés des de l'àrea metropolitana, i això ha de ser un dels principals objectius i un dels principals reptes que tenim en aquesta legislatura que comença i en els següents anys. Veure com traslladem aquesta massa ingent de vehicles motoritzats, estem parlant de vora 200.000 vehicles que entren a la ciutat de València, com ho traslladem al transport públic intermodal. Aleshores hem de treballar en la xarxa d'autobusos metropolitans, que s'ha de completar aquest mapa que encara està pendent, que la Conselleria sobre la taula, hem de reforçar l'autoritat metropolitana i hem de fer inversions en els grans corredors d'accés per a que hi hagi, per exemple, aparcaments dissuasoris i altres inversions per potenciar el transport col·lectiu, per donar aquesta alternativa. Al final no és fàcil perquè se va fer un urbanisme dispers en tota l'àrea metropolitana que va traslladar a molta gent a viure fora, però després treballen en València o fan la seva vida a València. Aleshores això hem de veure com ho fem. I després un dels reptes fonamentals que està connectat amb moltíssimes coses és el tema de l'impacte del canvi climàtic i com fem la mitigació. I tot això ha de ser una tasca que ha de ser transversal entre una sèrie d'accions i regidories. Una d'elles és replantejar l'urbanisme. Tenim molts reptes en veure si hi ha possibilitat d'intentar almenys una part revertir la FAL. Jo crec que ha de ser un projecte de futur. Tenim un port que d'alguna manera ha estat aliè o d'esquena a la ciutat de València perquè la gestió a més depèn del govern central i aleshores hem de veure com fem que el port no seguisca vivint d'esquena i també replantejar un poc quina ha de ser la funció del port en la ciutat de València quan altres ports no estan integrats en la mateixa trama urbà d'alguna manera. I després, aquesta recuperació de la sal pot ser també una de les vies o una part de la sal. Hem de veure com queda les sentències i el pla d'adaptació, com pot ser una mena de corredor verd del qual s'està parlant, hi ha projectes que venen des de la ciutadania, de connectar tot el front marítim en la sal i en el riu nou, perquè ahir també hi ha un projecte de connexió. Ahir podríem tindre un espai d'amortiguació d'impactes i zona verd que es podria ajudar també a mitigar la temperatura dins de la ciutat. I després l'alcalde ja ha anunciat que vol replantejar la manera en què s'aborda l'urbanisme a la nostra ciutat. Ha de ser un urbanisme molt més participatiu en uns objectius, en 3 o 4 projectes urbanístics que tenim en el qual hi ha una gran demanda ciutadana. Un d'ells és Benimaclet, tenim a Natzaret també, que pot té a veure en l'expansió del port, tenim un pla del Grau molt gran que des de 10 anys tenim penjat perquè hi havia un gran negoci darrere de la Fórmula 1 i hem de veure com replantegem aquests espais en una idea que ja hem deixat clar en 4 anys anteriors, que València no s'ha d'expandir cap a fora, cap a l'Horta, que ja l'hem protegit, s'ha de tancar cap a dins. Tenim moltes zones que se poden construir, que són solars, per assegurar a més vivenda que sigui a un preu més assequible. També zones joves, però també vivenda social. Això són alguns dels reptes que tenim i després n'hi ha molts més, però jo crec que això són els importants perquè fer urbanisme d'una determinada qualitat fa que la ciutat i qui vivim en ella tingui una qualitat de vida millor. Clar, i ja acabant, hi ha gent, com per exemple César Jiménez de Podem, que em deia que ells personalment, com a Podem, s'havien adonat a l'entrar a les institucions que no totes les coses eren tan fàcils com semblaven i que hi havia moltes limitacions per part tant del sistema com per part de tots els mecanismes i els engranatges que existien. I ara els mitjans de comunicació han començat, de tot l'estat han començat a posar el focus en Compromís
perquè ha aconseguit, junt amb el PSPB, tindre una relació més o menys estable amb les empreses i al mateix temps ha aconseguit complir la majoria dels objectius que tindria. I jo volia preguntar-te també quina ha estat la clau d'eixa governança que heu fet, d'eixa relació que també heu tingut amb les empreses i que també ha aconseguit que cada vegada més projectes tecnològics i de tot tipus, com el projecte de la capital de l'alimentació, hagin vingut a València i s'hagin quedat a València. Bueno, nosaltres hem deixat clar que nosaltres volem privilegiar l'interès social i general. I això ho deixem clar a totes les empreses, a més en criteri públic. Però el criteri públic no vol dir que no puguem tindre relacions amb empreses que aporten un plus de coneixement o de serveis i fan unes inversions però que han d'estar relacionades no en el creixement dels valors de les empreses o de la màxima increment del seu valor, no? I del màxim ingressos. Estar relacionades amb l'interès que té la ciutat. Sempre que això estigui en aquest marc, pues la col·laboració pública-privada és positiva. Vam tindre casos en el qual se volia fer una universitat privada en un solar del Cabanyal, en el qual no se donaren les condicions, perquè deixàvem un solar que té una potencialitat important per la relació entre el Cabanyal i la resta de la ciutat i no se podia deixar sense que hi haguera una assegurança, sense que hi haguera un contracte en la ciutadania i en la ciutat per part d'aquestes empreses. Aleshores, quan són bones les inversions, però que aporten aquest plus que complix els criteris d'interès general, pues, i nosaltres pues, hem treballat en aquesta clau. I ho deixem clar des del principi a les empreses. En el meu servei tenim moltes empreses que donen serveis i nosaltres hem deixem clar aquesta condició. Benvinguda siga l'acció privada, però en criteris de control públic. I ja per acabar, després d'haver estat un dels regidors més criticats i més alabats al mateix temps de l'Ajuntament de València, et quedaries ara, després d'aquests 4 anys, podries dir que això que us ha diferenciat de la resta de partits, inclús del PSPB, i us ha donat més suport, ha sigut la valentia? Sí, totalment. Era el nostre lema en el 2015 i també diguem que sense valentia i sense complir la paraula donada, perquè nosaltres diguérem alguna cosa en la campanya. Nosaltres anem a fer això, és el nostre programa. I aleshores, una de les claus de que la gent confia en la política i que crega en la paraula donada. I nosaltres diguérem que anem a fer una cosa i no hem cedit a les pressions. Hem modulat en determinats moments, però li hem donat continuïtat. Jo crec que al final el que ha fet a més és que generant les polèmiques ha generat també l'opinió. I pot generar opinió en contra, però també ha generat opinió a favor. Quan va eixir la dreta dient que anava a llevar carrils bici, va haver un moviment ciutadà impressionant, de defensa, molt transversal, i a més de defensa de lo que era seu, no era del govern en general, no era meu el d'haver fet el carril bici, era una cosa de la gent, que ho va fer seu i a més va eixir en una sèrie d'arguments molt poderosos que va demostrar que hi havia una ciutadania mobilitzada, conscient i que no renunciava al que s'havia fet, no? El que s'havia millorat en aquests anys. I per això jo crec que va estar el gran valor de la diferència entre Compromís i els altres partits. Creure en un projecte i defensar-lo. I ja per últim, sí. I a la gent que creus que a qui també heu defraudat o a la gent que també és crítica amb vosaltres i que també us ha donat suport i ara potser s'ha anat a l'abstenció o altres opcions, també què li diries per finalitzar? Jo vull dir que ningú és perfecte. Hi ha coses que són més difícils o que se necessiten més temps. Nosaltres seguirem donant la paraula i som conscients que algunes crítiques que han vingut a més de sectors propers és com un crit d'auxili, un crit d'atenció en el qual dic, heu fet coses bé, però heu d'anar més enllà. A més, a mi m'ha passat, parlen gent i la gent té la confiança que estem fent coses i les volem fer. A mi quan m'ho diuen per carrer hi ha un cert respecte perquè parlem el mateix llenguatge, per més que alguns volen anar més enllà. I jo crec que hem de ser capaços d'anar més enllà. De fet, ho deia abans, en el tema de l'urbanisme sí que és fonamental anar més enllà, perquè si no estaríem fent el de sempre i estaríem fent una cosa curtplacista, en el tema de l'urbanisme o en el tema del port també. I hem d'anar més enllà, perquè hem de pensar no a 4 anys vista, hem de pensar a 5, 10, 15 anys vista
en els reptes que tenim. I els reptes són molt grans i són molt complicats i aleshores si posem les bases, doncs jo crec que estarem encara més feliços i farem a molta més gent feliç. Moltíssimes gràcies. Ai, la dreta. A tu.